El Musafe s'ha donat el tret d'eixida a les presentacions falleres. La Falla La Torre ha sigut la primera de les 3 comissions a presentar les seues màximes representants per a l'exercici de 2018. Per tant, els acompanyarem perquè sabem que nosaltres també estan arropats, la gent s'involucra moltíssim i avui diguem que després de la proclamació i el crit faller és el punt de partida per a tota la setmana fallera que vindrà en març. Dissabte era Maria Calatayud qui era presentada de manera oficial davant la seva comissió. La fallera de 2017 l'imposava a la banda que l'acredita com a la nova representant. I és així com Isabel Moreno s'acomiadava del seu càrrec. He pogut plorar i riure, he somiat i sempre acompanyada d'unes grandíssimes dones falleres amb majúscules, però sobretot amigues. L'adeu a una fallera major implica donar la benvinguda a altra. En aquest cas, Maria Calatayud encetava una nova etapa que per a ella suposa veure complit un somni. És algo que volia des de xicoteta, sempre m'ha agradat i com infantil no vaig poder ser, els meus pares acceptaren i enguany hem decidit presentar-me com a fallera major. Ara mateix estic prou nerviosa, però bé, molt contenta perquè el meu desig s'ha fet realitat. Ser fallera major d'aquesta gran falla ha sigut un somni, un anhel i un ideal, allò que em pareixia inalcançable quan era xicoteta. Estic ací, davant de tots vosaltres, en el mateix moment en què comença un any que recordaré tota la meva vida. La fallera major de la Torre va rebre les felicitacions de tots aquells que l'acompanyaran durant aquest exercici faller i, com no, d'aquells que millor la coneixen i estimen. Des del dia que vaig néixer, pertanys a aquesta comissió. Sempre has volgut ser la seva representant i jo, més que ningú, sé els sacrificis que has fet per aconseguir que ton pare i jo accedirem. Somnia, germana. Somnia les coses boniques que viuràs aquest any. En aquesta nit tan màgica té lloc la culminació d'un somni que ben bé sabem que portaves al cor des de menuda. I és que et veiem com una reineta preciosa. Diumenge era el torn dels representants infantils, la fallera major infantil Marta Rivera i el president infantil Vicente Fuentes. Me feia molta il·lusió, ja portava molts anys en la falla, perquè la meva millor amiga l'any passat va ser fallera major infantil i com s'ho va passar també, jo també vaig decidir ser. Va ser sorpresa de mon pare. Amb la seva presentació com a màxims representants infantils, la comissió acomiadava a la xiqueta i el xiquet que durant l'any 2017 han ostentat aquest càrrec, Mireia Magraner i David Bueno. Avui estic un poc trist, no vos vaig enganyar. L'any ha passat molt de pressa. Han sigut molts actes, moltes rises i molts nervis, però mai podré oblidar el que la meva família i jo hem viscut. Ja ha passat l'any 2017, un any que recordaré tota la meva vida, en el que he disfrutat i viscut les falles del mar. Representant com a fallera major infantil a tota una comissió que m'ha fet costat en tots els moments. Els nous representants van rebre també la seva corresponent exaltació, gràcies als seus mantenidors. Com no volia perdre'm dir-te algo el dia de la teua presentació, li he dit a la mama que diga això per mi. Teta, quan naixca encara seràs fallera major, així que podrem disfrutar junts del teu regnat. Mentre em brillen els ulls, recorde quan per primera vegada et vestiren de fallereta, la il·lusió que et feia, aunque no tanta que te fera els topos, perquè ve que ploraves a cada gatxet que et ficava. Soc l'abuela de Vicent, la tia d'Ela, i vull dedicar-li unes cosetes, ja que és el president infantil. Per fi ha plegat el dia de llàgrimes i emoció, i és que és el dia de la presentació del meu Vicent, que és falleret major. Què dir del meu germà? Eixe somriure constant, sinònim d'alegria, és una clau que obri el cor dels nostres pares. La mateixa alegria tan especial i contagiosa que tant fa falta en la nostra festa, les falles. Amics, companys i fallers en general van voler felicitar també a la fallera major i president infantil de la Falla La Torre, fent que aquesta vesprada fora per a ells inoblidable. Aquest any és molt important per a mi, perquè em toca viure nostres festes falleres com a president infantil de la falla que m'ha
vist créixer la Falla La Torre. Després de tot el que acabo de sentir aquesta vesprada, no puc sentir-me més orgullosa de pertànyer a aquesta comissió, de tindre els amics que tinc i de sentir-me tan volguda per la meva família. Com cada any, en el marc de les presentacions sempre hi ha lloc per a les distincions, en aquest cas els bunyols que la comissió concedeix a la trajectòria i dedicació dels fallers. Esta comissió se fundà en el 96, n'érem poquets, perquè veiem que en el poble feia falta una altra falla. I a poquet vam anar creixent i avui som ja 340 falleros. N'hi ha molta feina darrere, n'hi ha molta gent col·laborant perquè aquest acte isca bé, la fallera disfrute i fer que igual la fallera que representants infantils tinguin un any que el duguen sempre dins del seu cor. L'alcalde d'Almussafes, Toni González, també va participar del lliurament de les distincions i en general de la presentació, donant suport al col·lectiu faller i concretament acompanyant en aquest cap de setmana tan especial a la Falla La Torre. La veritat és que comença així el calendari fester, el calendari de la festa fallera, i estem molt orgullosos de tindre la quantitat de falles que tenim en Almussafes i com participen sobretot en la vida del poble. Cal destacar que la Falla La Torre, fundada l'any 1996, complirà molt prompte els seus 25 anys.